de 311. Però en l'actualitat, la gran majoria, sense cap mena de dubte, necessita millorar. N'hi ha molts. Un total de 1.075 polígons a la demarcació de Barcelona. Són petits. La meitat són menors de 10 hectàrees. Estan buits. El 40% de la superfície industrial no disposa a dia d'avui d'activitat econòmica. Estan obsolets. El 48% dels polígons i el 58% de les naus són anteriors a 1978, amb els dèficits importants que comporten aquests gairebé 40 anys d'antiguitat. Necessiten una gestió millorable. Tan sols un 12% d'aquests polígons tenen una associació empresarial darrere que vetlla pels seus interessos. Per tant, estan clarament mancats d'inversions. Davant d'aquestes dades, realment ens adonem que aquestes peces claus per la competitivitat de les nostres empreses i especialment, molt especialment pel sector industrial, han estat menys tingudes de forma sostinguda en el temps. Però especialment el món local, des de ja fa uns anys, s'ha adonat de la importància que tenen, ja que, dotats dels serveis adequats i ben gestionats, són cabdals per fer créixer les nostres economies locals. La Diputació de Barcelona ha estat pionera en l'impuls de polítiques de suport als polígons d'activitat econòmica, ja des del 2005 que disposem d'un programa específic dedicant un volum important de recursos tècnics i econòmics per acompanyar els ens locals en la seva tasca de millora d'aquests espais. Molts de vosaltres els coneixeu bé. Hem fet censos, hem fet manuals, hem fet estudis, hem fet formació, assistència tècnica, networkings i un llarg, etc. I ha fet molta falta perquè gràcies a això avui podem dir que calia fer un pas endavant. Per què aquests espais són imprescindibles per impulsar l'activitat econòmica? Per retornar a la indústria el paper rellevant de l'economia catalana. El govern català es va plantejar en el seu pacte estratègic per a la indústria que aquesta representés el 25% del PIB català per a l'any 2020. En l'actualitat, aquesta xifra està al 19%. Per tant, entenem que els polígons industrials són un actiu molt important per arribar a recuperar aquests 6 punts que ens manquen. Però bàsicament per què ho fem? Per tres coses molt importants. La competitivitat de les nostres empreses. La creació d'ocupació especialitzada i de qualitat. I la riquesa de l'economia local. Per aquests motius, les administracions públiques hem de prendre la iniciativa i tenir la valentia d'encarar aquesta realitat. Nosaltres entomem aquest repte i tirarem endavant aquest programa que permetrà invertir 45 milions d'euros en els nostres polígons industrials. Poca broma, 45 milions d'euros en dues convocatòries a l'any 2017, una, i el 2018, la segona. L'objectiu principal és millorar la qualitat dels nostres polígons. Volem finançar inversions d'alt impacte que permetin transformar els polígons i, en conseqüència, augmentar la competitivitat i fer créixer les empreses que s'hi ubiquen i permetre també que es creïn nous llocs de treball en aquestes empreses. Què volem fer? Volem millorar els polígons. Per tant, com que veig molts alcaldes i alcaldesses i veig molts tècnics i tècniques també dels departaments de promoció econòmica, no invertirem cap euro, que quedi molt clar, en crear nou sòl industrial. Això no ens pertoca a nosaltres ni en aquest pla. Volem adaptar els polígons de la nostra demarcació a les noves realitats del segle XXI. En 30 anys, les necessitats dels polígons han canviat. Comentàvem ara amb el president de la PIMEC, la fibra òptica, les carreteres del segle XXI. Hem de treballar, i aquest projecte ho permetrà, millorar les necessitats de fibra, la mobilitat sostenible, la indústria 4.0, etc.
Volem superar, molt important també, comencem a trencar les barreres mentals dels límits dels termes municipals, volem trencar i superar els límits municipals en matèria de polígons. Igual que els ajuntaments ho fem a l'hora de mancomunar serveis municipals, cal que sumem els polígons limítrofs per ampliar el seu tamany i la seva incidència. I per tant celebrem l'actual avantprojecte de llei de territori que va molt en aquesta línia. Volem optimitzar els espais buits fent una anàlisi real de la seva utilitat com a sòl industrial. I si cal, una part d'aquest projecte també permetrà reconvertir-lo a d'altres usos. En definitiva, els volem modernitzar en matèria d'infraestructures, de serveis, de promoció, d'actuacions innovadores. Depenent de cada cas, ho decidiran vostès. És a dir, si com deia ara, volem posar fibra òptica, si volem millorar la mobilitat del polígon, si volem implementar millores d'estalvi energètic o fer accions de simbiosi industrial, tot això es podrà fer. Com ho farem? Amb dos tipus diferents d'actuacions. Els plans integrals, que són d'ampli abast, i els projectes específics, que són transformacions puntuals. Vostès podran decidir si en trien una o en trien una altra. Els plans integrals seran actuacions i projectes per polígons que tinguin més de 50 hectàrees o més de 100 empreses o més de 1.000 treballadors, acompanyant lògicament d'un pla d'acció que ningú s'esveri, nosaltres els informarem el més aviat possible de com ha de ser aquest pla d'acció i per tant vostès tindran tota la informació per poder fer aquest guió que els permetrà a vostès demanar aquest pla integral. I quins aspectes valorarem en aquests projectes presentats respecte als plans integrals? Valorarem si l'escala és l'adequada, si la proposta és madura. Tindrem presents els reptes i problemàtiques que es volen abordar i analitzarem la coherència i la qualitat del pla, així com l'impacte previsible de les actuacions. Molt important, quedin-se amb el que ara els diré. Volem que un dels aspectes més importants a valorar sigui el cofinançament privat. I per tant, aquí volem també que els nostres empresaris, però també que els ajuntaments, en aquest aspecte, puguin fer un reforç complementant aquest pla. Volem corresponsabilitat tant en l'estratègia del polígon com en la part econòmica per desenvolupar aquestes inversions. La col·laboració pública o privada també ha d'estar molt present en aquesta convocatòria. Molt important també, no farem una transferència de diners als ajuntaments. Finançarem els millors projectes. Per tant, senyors i senyores empresaris i empresàries, apretin els seus ajuntaments perquè presentin els millors projectes. Farem una concurrència competitiva i, per tant, farem o intentarem que vostès facin una feina prèvia de definició de l'actuació que ha d'estar molt ben feta i que els deixarem el temps suficient per poder-la definir. Pel que fa als plans integrals, els projectes específics, els més petits, les actuacions més petites, seran per polígons que tinguin més de 5 hectàrees i més de 10 empreses o més de 100 treballadors. En aquest punt només hi entraran intervencions puntuals, com a l'altre hi podien entrar intervencions de tot tipus, en aquí només apostarem per fer o intervencions en fibra òptica, o intervencions en estalvi energètic, o en mobilitat, etc, etc. Reaprofitament d'aigua, etc, etc. Per tant, aquest serà un projecte més ad hoc, més específic per polígons que tinguin una necessitat molt concreta, i l'altre serà per projectes de gran envergadura. Quines estimacions hem fet des dels serveis tècnics de la Diputació respecte a aquesta convocatòria? Que afectarà positivament a la millora competitiva d'unes 6.000 empreses i que afectarà directament a 120.000 treballadors i treballadores. I com els resultats incidiran de forma directa a les empreses i als seus treballadors, lògicament, és bàsica i elemental la col·laboració público-pública i la col·laboració público-privada. Per tant, la Diputació farà un esforç molt important posant-hi finançament, però volem que els ajuntaments i que les empreses facin també alguna aportació en cofinançament, però també que aportin el seu coneixement i les seves necessitats. Per això avui estem satisfets de que no només els ens locals ens acompanyin en aquesta presentació. Només d'aquesta manera, com els hi hem expressat,
podem fer més competitius els nostres polígons. Tenir un impacte directe en la creació d'ocupació especialitzada i de qualitat i la que té permanència al llarg del temps, que és l'ocupació industrial, i aconseguir, de retruc, incrementar el pes del PIB industrial del nostre país. Acabo agraint la feinada de la diputada delegada, la Sònia Requesens, i mare intel·lectual també d'aquest projecte, que li vull agrair doncs, la passió que posa sempre en aquestes iniciatives. Agrair també a tot el nostre equip, a la Rosa, al Leandre, al Roger, a la Montse també, per tota la feinada que han fet aquests dies. I dir-los una cosa, estem en un lloc, jo diria que màgic, per la gent que som industrialistes. Fixi's, a l'escola industrial, aquí s'han format generacions d'enginyers que han anat a ocupar les empreses d'aquest país i han fet créixer i prosperar el nostre país. Jo sóc l'alcalde d'Igualada. Fixi's, avui tenim una bona notícia per Igualada i per Catalunya, que és que la nova directora general d'Indústria, l'Àngel Chacón, és la primera tinent d'alcalde i, per tant, una felicitació des d'aquí. Li vull dir que hem sigut, durant molts anys, una ciutat molt industrial. Durant més de 150 anys hem generat riquesa, ocupació, i aquí a Barcelona, en llocs com aquest, industrials igualadins, que varen venir a Barcelona i varen fer la maquinista terrestre i marítima, l'Espanya industrial, l'avantguàrdia fundada per igualadins, en aquest lloc tan màgic, avui els volem dir que a través de la nostra història, de la trajectòria industrial del país, a través d'aquests edificis emblemàtics que han fet muscular també el nostre país, avui presentem un pla que posarà a les nostres empreses en el futur del país. Moltíssimes gràcies.